Bona tarda, benvinguts de nou al nostre cafè digital. No hay dos sin tres, diuen. Suposo que aquesta setmana tots o algú, o la majoria, heu viscut la gran caiguda de Facebook, Instagram, WhatsApp. Així que avui la tertúlia l'encaminarem sobre aquest tema. Crec que serà un tema molt interessant per tots, així que ja sabeu, agafeu cafè i butaca i som-hi. Ei, noies, què tal? Què tal, bé, Sara? heu tornat avui? Molt bé, molt bé. Sí. Us he de dir, vaya percal hem viscut aquestes setmanes. El març, ja ha sigut guai, el març, ja seguim la línia general de 2021. Digo. S'estan afegint coses a la pandèmia, no? Però que caos. La veritat és que la caiguda de Facebook ha sigut un moment crític. Dic que crític perquè hem tingut problemes. Has tingut problemes? Què tal, Jo diria que vosaltres? quasi personals, professionals, laborals, una mica de tot. Bueno, aquí al bar va caure Facebook, va caure Instagram. WhatsApp. I superimportant, perquè clar, WhatsApp. és que sembla que sense WhatsApp no tenim res. Aquí al bar ens vam col·lapsar. No sé, va ser durada de... Què va ser? Una hora? 3 quarts? Sí, 3 quarts. Bueno, doncs a nosaltres el dia se'ns en va anar quasi que a Norris, perquè, bueno, de repent ja no estàvem operatius, com a que... No podien accedir. Clar, no ens podien fer cap Trucar, comanda. no, comandes. I vam dir, bueno, va, no passa res, tenim les dades al Instagram. Perdó? No se carga Instagram. No es cargaven los posts, no es cargaven los perfils i res. Vam preparar el menú a les històries, vam carregar la carta, tenim les dades del telèfon, ho tenim tot a Instagram. I clar, el problema és que només tenim Instagram. Correcte. Com ha afectat aquesta caiguda del grup Facebook, no sols a nivell personal, que va ser una mica caos de que no puc enviar stickers pel grup de WhatsApp, sinó que també a nivell de negocis ha sigut una gran feina per això, perquè molts negocis solament estan a Instagram o es contacten a través de WhatsApp i els hem tallat totalment el... Sobretot la gent que no tenen pàgines web i que només venen a través d'aquestes xarxes, ha sigut un... Clar, amb el rotllo aquest de que Instagram ja ho tinc tot, doncs tot no tenia res. A l'hora de la veritat, doncs no tenia res. I bueno, no vam poder fer les comandes a l'hora, no vam poder rebre les comandes que teníem intenció de vendre perquè vam preparar tot ja superbé i no vam poder fer tot això, se va col·lapsar al moment. Què va passar? Que en Pic ja va donar l'altra vegada la línia, doncs ja era tard. S'ha col·lapsat, evidentment. Ja És era el mateix tard. dinar a la 1 que dinar a les 4. Clar, la gent que tenia en previsió ja no van venir, ja no ens van trucar, vull dir, comandes van arribar supertard, vull dir, va ser una mica caòtic. I inclús ja aquella cosa de que no estic connectada al món, ja te parlo de nivell personal, A nivell personal. El meu fill, el nen, pobre, Déu Estic a meu. les cavernes, no? Una altra vegada. Sí, tot el rato entrant. Com se A diu veure si allò, me no? passa només a mi i a... Sí. Que tens mono de Al primer moment xarxes. dius, vale, que bé, però clar, 5 minuts, joder. Síndrome d'abstinència. Ai, Totalment. Totalment. I clar, estàvem una mica pensant que degut a aquests 45 minuts que vam tindre de caos, perquè és que no ha passat una vegada, No. És que clar, Això anem, amb Dos això vegades anem. en un cap de setmana, la primera va ser el divendres, la segona Sí, no la sé si segona va ser el dissabte a la nit Bueno, o pues, cap a sí. diumenge, me sembla. Aquesta no em vaig enterar jo. Jo tampoc. Però sí, i és que a més, ahir, o sigui dimecres, va tornar a caure, el 31 de març va tornar a caure durant 20 minuts. Correcte. Instagram solament per a alguns usuaris. Vull dir que ja començo a preocupar, sobretot perquè, ha caigut 3 vegades en un momentàniament. mes. Sí, molt És heavy. 3 vegades en un Estem mes. parlant del grup Facebook, No és un any. Això mateix, que si cau Facebook, això me fa pensar que hi ha molts ciberataques ara mateix, molts hackers que estan hackejant molt fort. Bueno, és l'explicació que ells van donar, també. Ojo, I clar, i què hauria de fer jo ara? Perquè ara pot ser que demà o aquest cap de setmana, que ens ve un cap de setmana de feina, i si torna a passar, què hauria d'haver fet jo ara? És que clar, ara... La solució ben bé no existeix ara mateix, perquè evidentment si estàs al Facebook, si estàs a l'Instagram, ara mateix no hi ha una altra alternativa a les xarxes socials per vendre el teu sector, me refereixo. Ara, ben bé, potser una solució seria tenir una pàgina web,
però la majoria de tràfic a les pàgines web t'arriba també a través de les xarxes socials. Per tant... Bueno, però és molt bona idea, perquè si algú s'hagués posat a buscar-me, a lo millor... Això sí, t'hagués vist la carta, hagués vist els preus, exemple. evidentment. La clientela que ja la tens, Veus? és molt més fàcil que te localitzen a la pàgina web. Vale. Ara, també s'haurà de dependre com afrontar aquestes situacions, perquè... Però bueno, veus, m'anoto de que no només soc un bar i no puc tindre una pàgina web, però bueno, podria tindre... És que tindre una pàgina web no vol dir tindre una botiga online. Correcte. I moltes vegades Clar. tu pots tindre una pàgina web, Clar. una plataforma totalment aliena de xarxes socials, és a dir, pròpia, que sàpiguis que si cau Instagram, Facebook, que sigui, tu la tinguis. Continuïs venent. Correcte, la gent te buscarà a Google, Clar, perquè Google és el primer buscador mundial. Llavors la gent segur te buscarà. I caigudes de Google, fins ara, Jo crec que... no sé, en tota la vida no sé si són 3, com al Facebook va molt més. Clar, ahí està. I sobretot tindré present el tema de la fitxa de Google My Business. S'ha de tindre sobretot actualitzada, la ubicació. És molt important. Otra, veus? Els horaris, sisplau, faig un llamament a tots els restaurants, sisplau, els horaris, perquè després me presento jo i el meu restaurant el diumenge, Està tancat. me Està foteu tancat. lo vermut, me foteu lo dinar, me foteu lo diumenge, Ja. perquè està tancat. I és molt important, les fotos, els reviews, les ressenyes que us deixen, tindreu les S'han de imatges. contestar, S'ha de sobretot. contestar. Sí. És el que Veus? parlàvem l'altre dia, quan dèiem de transmetre les empreses que s'estan digitalitzant, de transmetre seguretat a l'usuari. Com transmet seguretat? Doncs tenir-ho tot ben definit, la informació molt fàcil de llegir, molt a l'abast del client. Actualitzat, no? I actualitzat. Ja ho sabem tots, que és un catxondeu. Aquesta setmana obres una hora més, la setmana que ve una hora menys. I tenim molta feina, no?, actualitzar la informació, però si tot això va a favor nostre, s'ha de fer. Doncs vam pensar això, perquè ha sigut 3 vegades molt seguides, les 3 vegades hem tingut conseqüències, i vam dir, ostres, hem de fer alguna miqueta una altra alternativa, que, no sé, per si torna a passar, que ens trobem això, doncs, que estiguem ben posicionades perquè és algo que, bueno, sí que ho busco, perquè jo la veritat és que sí que busco al buscador, però no hi queia en que l'altra gent també me poden buscar a mi així. Tothom, sobretot quan vas a un restaurant, ara perquè parlem del sector d'hostaleria, però tu vas a un restaurant, fins ara hi havia el TripAdvisor, no?, que la majoria de gent estaven mirant les ressenyes, però està comprovat que últimament la gent està mirant al Google, les ressenyes que... És que surt el primer lloc sense Correcte. enllaç ni res. Per això és molt important que contestis les ressenyes, que tothom contesti les ressenyes, que es vegi que hi ha una presència, que se cuida la imatge i que participen amb el sistema aquest d'empatitzar amb el client i la necessitat de deixar-ho tot net i polit. Vale. És molt important. Hi ha aquelles alternatives. També volíem nombrar una alternativa a WhatsApp, perquè sembla que el món s'acabi en Instagram i WhatsApp, i no. Hi ha moltes més alternatives. Una alternativa molt potent a WhatsApp és Telegram. Cada vegada està escalant més puestos i té moltes funcions i li està donant bastant pel sac a WhatsApp, perquè ho està petant bastant. Vull dir que no estic dient que hagis d'utilitzar les dos. No. Que ho tinguis com a reserva. Vale. Si passa alguna vegada, perquè pot ser que torni a caure el grup Facebook i que no se torni a aixecar mai més. Que això també podria passar. Vale. Sí, depèn de l'atac que tinguin o de les coses que hi poden haver al darrere. Vale. O que ens ho prohibeixin. Que ho limitin. Doncs mira, jo que venia... Clar. Que el van limitar als Estats Units. Correcte. Doncs mira, jo l'altra vegada que vam fer el cafè us vaig dir us portaré novetats, i la meva novetat era que havíem introduït la carta dins de les xarxes, que la gent podia mirar-les, i au, m'he trobat que Falla! que se m'ha anat a Norris, vull dir que ara us portaré una altra novetat la propera vegada que ens tornem a trobar, perquè tot això que m'heu explicat, doncs evidentment que ho hauré d'aplicar, perquè és que si no... Sí, has d'estar constantment connectada i pensa que ara mateix hi ha opcions, hi ha alternatives. O sigui, el que diu l'Anna, que no ens hem de parar Instagram i Facebook i aquí s'acaba el món. Sí, però vaig començar, no era en cap lloc, ara, bueno, lo voy a petar, no? Me fotré aquí l'Instagram i no havia fet res més. Clar, m'he donat compte que no n'hi ha prou.
molt important el tema de ser omnicanal, sobretot aquest 2021. Veus? D'elegir les xarxes socials que t'interessa a tu, Correcte. pel contingut que vols aportar a la teva comunitat i sobretot pel target en qui vas, al públic objectiu en qui vas. El client potencial, Si jo correcte. tinc un públic de 67 anys no m'obriré un TikTok. O Clar. un sector d'hostaleria no te ficaràs en LinkedIn. No, correcte. Vale? Correcte, O sigui, hem d'anar buscant el nostre client potencial i ell estarà allà a les xarxes que tu les treballaràs més. Sí, sí. Per cert, que si voleu saber més, sobretot empresaris i empresàries que esteu ja al món digital o penseu ficar-vos al món digital, voleu saber alternatives o suggerències sobre la caiguda del Facebook, del grup Facebook, podeu entrar al nostre blog de Frida i allà trobareu molta més informació. Sí, empresaris, perquè, per exemple, ma mare, pobra, pues, ella no s'ha enterat. Ella és de la... Bueno, És immune. És immune. Ai, m'ha agradat, immune. Anava a dir, ella és d'una altra generació, però bueno, Correcte. és immune. Sí. Ella, per exemple, tot i estar dins del nostre negoci, ella no es va enterar de res. Clar. Ella no ho va viure. Bueno, És per immune a final l'aspecte. Sí, sí, no sé. Jo crec que és un superpoder, ser immune a Facebook. Ui, Avui al en dia dia d'avui sí, sí, eh? Sí. El meu fill, no sé com el... Bueno, no sé com seria el contrari, no? Però el meu fill és... Addicte. Addicte. Ai, sí, veus? L'immune Sí, i l'addicte. ahí, perquè veus, ell sí que ho va notar. Des del Sí, minut no? no li anava bé, no sé què. Instagram. Va ser algo ja pobre. Los pavos Sí, de sí. Fornite. Sí, teníem tensió, però veus, ma mare, pobra, doncs no... Clar. Ella no. Clar, ara És que dius curiós, de ta mare, bueno, és la generació dels nostres pares, no? La generació del baby boom. Sí. Hem fet un experiment social Vaja. molt guai, jo ja creo super hype, Ai. No, clar. Sí, ben fet. I és que hem preguntat a la generació, els boomers, que se diuen, no? Nosaltres som millennials, els boomers, gent de 60, 70 anys ja, jubiladíssima, que ho ha fet tota la seva vida, que no ha viscut en l'era de l'internet. Llavors els hem preguntat per unes quantes paraules i que les defineixin ells segons Ho entenen? el que entenen, correcte. Uau. I és una risa, ¿vale? Així que us deixem el vídeo i a veure què us sembla. Bueno, un cotilleo festivo. Una línia de, comunicació per internet. Absurda. No m'agrada ficar fotografies familiars ni res. És una xarxa social Per fer missatges, ficar fotografies, les opinions de cadascú. per comunicar-se entre gent que puguin tindre alguna cosa en comú, o amics, o aficions, o que vulguis. Pues no en tinc ni idea. Tinder, em sembla que també és una altra aplicació per internet que és el mateix, per enviar missatges, fotografies i l'opinió de cadascú. És la de lligar, no? Però nosaltres estem lligades. No m'interessa. Una altra aplicació d'aquestes, però per fer vídeos. No ho sé. No m'agrada. Vaya. Farándula, El TikTok és allò que fa la tua canalla. La canalla, el que vos connectem amb la canalla, ballen i la gran toca el cello i em toca el cello, la petita toca la bateria i em toca la bateria. Bueno, està molt bé, es pot sentir música i tal i qual, està molt bé el wifi. Wi-Fi és una aplicació d'internet per tindre més potència als ordenadors, als mòbils i poder comunicar o saber el puesto de cada llum. Home, el wifi és per connectar-te a internet. Està bé per connectar amb les xarxes, o sigui, amb altres persones, o que sigui, però de bona fe. Uau, la tia, però que xulo! Què t'ha semblat? El cotilleo festivo d'Instagram, la definició d'Instagram, és que ha sigut total! Sí, que l'accepti la I l'altre RAE. que de... Sí, Cotilleo festivo. cotilleo festivo, Sí, que total! Wikipedia, sisplau, que s'accepti. I l'altre que ha dit algo rotllo... Faràndula. TikTok, faràndula. Bueno, Bueno, que bo! Ostres, pues superxulo. M'he donat compte
que me sembla que estan o més al dia o se saben explicar millor les dones. Bueno, potser sí, ara que ho dius, era més... És possible. És possible que se sàpiguen millor explicar. Bueno, perquè són més curioses. Sí, potser sí. Aprofundir més. Ostres, però que xulo i que interessant. La veritat és que ha sigut super... Ho repetirem, Això sí. Veus? Veure la gent gran, sempre estem acostumats a veure potser al revés, no? Que els pequeños ens expliquin definicions. Que guai! Bueno, és que els joves ja ni t'explicaran. Te miraran com és que no saps el que és un TikTok, com no ho saps. Ja, te'l faran allà. No? Demostració. Sí, exacte, una demostració. Ostres, és molt curiós, m'agrada molt. Sí? Xulo, volem donar les gràcies a tots que s'han oferit. Doncs sí, Ens ho hem passat molt bé. Sí, perquè a part és que només els vam tenir que proposar i encantats de la vida. Vull dir, participar i ajudar-nos i explicar la seva opinió superbé, Molt contents. Sí. Molt guai, noies. Pues... Sí. Noies, i avui, que no me porteu novetats? Així l'altre dia me vau dir un munt d'informació. Com que novetats? Te portem noticions I tant, noticiones. del siglo. Han desatascat el canal de Suez. ¡Toma! Bueno, és una notícia a nivell mundial. Super. Home, pues Ja. sí. Ens afecta a tots, perquè els pedidos d'AliExpress estan allí Te en digo. estado de enviado. Que n'havíeu fet algun? Jo sí. No, jo Sí, no. està el Però pendent. que tinc jo més Que el tens en compres. trànsito ja? El tens Tinc en en trànsito. Bueno, Super. ha canviat l'estado. Bueno, ja veurem. Jo ho he dit tota la setmana. ja. Veurem el que passarà. Se'n repercutirà. Tu creus? Si s'incrementen o si no s'incrementen els preus. Sí. Aquest atasco ha produït pèrdues per molta gent. Sí. No, I tot això hi ha empreses que les volen assumir i empreses que no. Ostres, jo veig que és en teoria la tercera vegada que passa, que el canal se queda col·lapsat. Però aquesta vegada no sé quant temps han degut tardar. Sí? Bueno, però és que em sembla que la primera vegada va tardar vora un any i la segona vegada quasi 8 anys, me sembla que vaig una vegada, amb aquests dies de... No hi havia la globalització. No, però vull dir, ojo, que arribi a passar el... És curiós perquè és una paradoja, no?, que algo tan, en un món tan tecnològic, que es un pugui- barco, la gent hi ha tant. Hi ha molts interrogants. Molt, no? sí, bueno, sí, si vols pensar malament sí que és una mica sospechós. Podem dir que l'any 2020 i 2021 són els anys dels interrogants, sí, no? Sí. Ja veus. Però bueno, Però bueno, no. Sí, Aquesta sí. sí, notícia bum, la veritat és que sí. molt Sí. guai. Mola una mica, a mi m'ha agradat una mica. T'ha molat, M'ha molat. t'ha molat. De l'1 al 10, 9. Bueno. Me mole. Guai. Tinc una que m'agrada més, però sí. T'agrada més. A veure, Next. seguim. Next. Los marketplaces de LinkedIn i de Yahoo, què saps d'això? Bueno, a mi m'han dit que les No ho veia, empreses, no? Però no sé ben bé com va la història, que les empreses ens podríem, dins del LinkedIn, podríem tindre el nostre, entre autònoms i empresaris, podríem tindre, correcte. podríem comprar automàticament Un el servei, per exemple, no? De serveis, Correcte, de freelance correcte. o d'autònoms. Estem parlant de... Sabem tots el que és Amazon, sempre fiquem L'exemple d'Amazon sí. perquè va ser el pioner no? del marketplace, pues ara és un marketplace de serveis. És que me van dir així, Freelance. t'has mirat el LinkedIn? I faig, bueno, estic amb Instagram ara mateix, estic a Instagram, però bueno. Jo crec que per LinkedIn m'han és dit una que sí. molt bona oportunitat pels emprenedors, pels autònoms, pels freelance, és bastant perquè se focalitza tot amb el mateix nucli, diguéssim, no? Però el Yahoo, no ho sé, però per LinkedIn... Yahoo, mira, un altre que s'ha unido a Sí. quedar-se enrere. Que ho Hem intentat també fer Subes? marketplace. Sí, això mateix, s'ha pujat al carro. Vull dir, Exacte. ja ho deia que aquest 2021... 21. 2021. És que a vegades no m'escolto. Que aquest 2021 la fiebre dels marketplaces seria uau. Ja. Pues sí. Bueno, s'estan muntant de petits marketplaces a grans. El programa anterior ho estàvem parlant del mango. Sí, és veritat. I- Vaja. O els grans aniran fent fusió amb els petits o els grans entre ells, però jo crec que el marketplace és una solució molt bona. Sobretot per visibilitat, suposo, no ho sé. Doncs mira, ho tindrem en compte, m'ho van dir així, en plan, tu que ets sí. empresària, tu que tens aquí el teu negoci, doncs... Bueno, i parlant de notícies locals, jo tinc una de molt bona, perquè Donald Trump, heu sentit la notícia? Donald Trump està creant la seva pròpia xarxa social. És que el tio és un crac, en el fons... És que no el sé. podem fer fora de cap lloc perquè fa és que- el seu. A sobre crec que està buscant que els seus
com se diu? Votants. Sí, els seus votants doncs, La financien. financien sus I la de risa és que no és del seu, hombre. Imagina que el facin Que fora fort. d'un supermercat. També se'n faria una Un cadena. altre seu, claro. Sí, Que el facin fora d'un... Pues me hago no yo el el feu mío, fora. i ja està. Clar, amb ell el van fer fora, no? De les El xarxes. van fer fora de Twitter. Sí, sí, el van fer Vale, és que fora. llavors ja Maduro he sentit que amb ell l'han bloquejat de bloquejat de Facebook. Durant Sí, l'han castigat. sí, sí. L'han L'han castigat. castigat sense Facebook. perquè va dir Sisplau, informació falsa. No el castigueu i deixeu-lo estar, perquè sobre aquest la- senyor, Si s'enfade, no? si s'enfada... És el president de Venezuela. Sí, Ja. sí, pues que... Ojo, Ojo, va potentos, Aquesta tio. Jo vaig manera- flipar, jo quan vaig llegir la del Trump vaig dir, toma ja. És la meva novetat o actualitat preferida de notícia, m'encanta. O sigui, me sembla surrealista. Sí, No, és que és... bueno. És boníssim. Jo d'aquest senyor, sincerament, m'espero moltes coses. No gaires bones, però... Vull saber com se dirà. Bueno, algo de Trump tindrà. Com se dirà? Trampito. Bueno, me fa... Trump book. Trampbook. Trump book. Ja veurem, no sé. La icona serà un petito així, rubito. Segur que Rubio és. Alguna no? metge. Un cheto amb tupé. Ui, estem donant moltes idees, No, Vull dir no que cal, prou. no cal, i gratis. Que ens truquin. Gratis. No. Us vaig flipar. Vinga, Què més, més què més? novetats, Anna. Jo? Sí, jo. A veure, Facebook, el grup Facebook, que no para perquè no se sap estar quieto, està preparant un Instagram per a menors de 13 anys. I a mi me sembla molt bé. que hi ha allò del control parental Sí. i tot això? Sí, Vale. sempre passa tot per un filtre. Guai. Sembla molt bé perquè bueno, hi ha moltes coses rares a Instagram. Pensa que Sí. està tot Déu. Tot Déu, tens gent bona No, com no, gent és dolenta. veritat, i els Jo, nens petits sincerament- no són molt conscients de lo que ells Ja. poden mostrar o... Jo a vegades al nen sempre li dic, no, Clar, has de vigilar sempre o correcte. on graves, que no es vegi un vius, que no es vegi res que no s'ha d'ensenyar, bueno, clar. Bueno, que ho graves i que no ho penges. Bueno, clar, evidentment, però sempre estàs Ja. patint, perquè és veritat, hi ha nens que l'Eric, per exemple, no hi cauen, que ell tranquil·lament diria les xarxes vivo en tal sitio. no, Tranquil·lament. i tant, i No tindria orgullós. pro- Clar, jo no tindria problema, i esta és mi casa, i esta és mi hermana, i este és mi perro, sí, jo no sí, tindria sí. problema, però clar, no, jo ho trobo bé també, la veritat és que... Jo, com a mare, sincerament, m'ho esperaria més. Jo no seré una dels que li faré la compta d'usuari abans. No, me vinc a referir... Ni si és no. per menors de 13 ni si és per majors. No, l'Eric no en té tampoc de perfil, però trobo bé que hi hagi un tope No, no. ja de dir, hi ha d'haver un Sí. filtro i una Perquè cada cosa, vegada, perquè bueno, clar, està és que... Nosaltres amb 13 anys no estàvem a les xarxes socials, Va. però cada vegada s'adelantarà més. Que va. Sí, però Ja està, és inevitable, per lo menos que estiguin protegits. això està bé. no? Sí. Sí, sí, La, sí, sí. la idea és que estiguin protegits, però si ho podem atraçar bastant més, doncs anem-ho atraçant. Molt bé. Jo vaig dient. No, sí, i tant. Bueno, que la lluita la tinc a casa, Ja, Vull dir ja, que ja t'entenc. sempre ho comentem, això, no? Sí, sí. I us porto l'última notícia. Vinga. La de cotxes. De cotxes? Sí. Vinga, va, que ara Us que heu ve de Setmana canviar el Santa, cotxe? ara que ve Setmana Santa... Bueno, Hauria. a veure, sorprèn-me. Pues Lidl, sabeu la cadena Lidl? Sí, la del súper. De supermercats, està obrint la seva pròpia tipus concessionari de renting de cotxes, que es dirà Das Lidl Auto. Vaya, i de renting? De renting. Què me vols dir? Però Que aquí la Vaig diré, sentir que el preu de renting seria a partir de 90 euros al mes. O sigui Hosti, jo que puc anar preus tirar, molt competitius. Home, No ho digo, sé exactament el cotxe, que es pot llogar amb 90 euros al mes, però ja el punt de partida és bastant més baix que l'oferta que està ara mateix al mercat. Hòstia. O sigui que si t'has de comprar el cotxe... Bueno, m'aniré al Lidl. Sona raro, eh? Surts, vas al Lidl, surts amb menjar, amb gofreres, Bambes? amb bambes, amb Bambes? xancles, Amb armaris. sí, amb pantalons de Nike. Ja. I ho ha dit. Sí que va crear la línia, és veritat, la línia sí, de la mobles. Amb Adidas o Nike? Amb Adidas Amb també, Adidas. llavors pensé que va fer també lo dels mobles a low cost. Correcte. Imagina't, no està clar que Bueno, els alemans aposten per... encara no està a Espanya, eh? No, Però- és Alemanya, França Sí. i arribarà a Espanya. Vaya. Bueno,
Com t'ha quedat? Suposo que No, han no, degut no, és que estic estudiar el flipada, estic mercat. intentant analitzar, sí, contes i contes a xarxes socials, vull dir, és que tinc una mica de col·lapse ara, de tanta informació. Vaya. Però bueno, pues, molt bé. Fins d'aquí 15 dies tindràs temps de pair tota aquesta informació. A veure què ens portes, I a veure què ens portes i a veure Ara tinc quines deures. vivències mos explicaràs més. Tinc deures, potser us porto cotxe, qui sap? Qui sap, però bueno, faré deures, perquè que no torni a caure. Que no torni a caure res més, perquè, i si cau, que estigui preparada. Això. Això mateix. Estigui preparada. Aquest és el punt. Doncs res. Del res no se és. n'aprèn, no? Això. Doncs bueno, us despedeixo perquè me'n vaig de vacances. Piro 4 dies, me'n vaig de quina càmping, enveja. així que bona Pasqua, bona mona, bon xocolata, bon tot. Un xocolate. El que Això. sigui. Sempre. Gràcies, Vale, doncs igualment. mos veiem d'aquí 15 dies. Això mateix. Us esperem aquí. Bueno, Molt bona Setmana Santa. adeu.